Un estudi encarregat pel Departament d'Agricultura ha posat en evidència la relació que hi ha entre la qualitat de la mongeta del Ganchet i el clima i la terra del Vallès. És per això que la denominació d'origen recau en aquesta zona del país, encara que el govern s'hagi plantejat ampliar-la a altres terres del Tarragonès i l'Empordà. Per això va encarregar un estudi a la Fundació Miquel Agustí per decidir si era viable l'ampliació, però els resultats han demostrat que, fora del Vallès i el Maresme, la mongeta no creix amb prou ganxo i fa massa farina. Aquest dilluns, alguns productors s'han reunit amb representants del Departament d'Agricultura per conèixer aquest estudi. Segons el sindicat Agrària SAJA, s'ha demostrat que la denominació d'origen de la mongeta del Ganchet només pot recaure al territori de cultiu actual i es mostra contrària a l'ampliació de cultius a altres zones de Catalunya. Doncs al plató de BOTB avui tenim a la presidenta de Saja, Rosa Pruna, que també és regidora a les franqueses. Gràcies per ser aquí, Rosa. Moltes gràcies a vosaltres. Des de Saja, per què no esteu d'acord amb aquest estudi que planteja ampliar els conreus de Mongeta del Ganchet a altres territoris de Catalunya? Bé, des de Sagen no estem d'acord amb l'ampliació. L'estudi, doncs mira, es van fent estudis, doncs sempre està bé, hi ha estudis, paguen, paguen es fan estudis. Ara, nosaltres el que no estem d'acord és perquè la dominació d'origen doncs, vol mm, que hi hagi més terreny que faci mongetes, vagi a buscar en lloc on no es, en lloc de cultiu, és a dir, el tarragonès, baix tarragonès o baix penedès o mm, baix empordà. És a dir, el territori és el que és. El que ha fet sempre mongetes al ganxet són els dos vellesos, Maresma i Selva. I Bages, Simapures, m'apures, doncs també una part del Bages. Per què anem a buscar? Doncs ara cap a Tarragona, ara cap a l'Empordà. No ho creiem que sigui correcte. D'alguna manera pensen que perdria prestigi aquest producte i qualitat. Per nosaltres, eh, sí, evidentment, perquè la Unió Europea, quan dona una dominació d'origen que la primera vegada es va equivocar o li van colar un gol, sempre busca el territori, és a dir, mai la varietat que aquí es va fer malament, sempre busca el territori, i el territori ha de demostrar que fa molts anys que es fa, sigui mongetes, sigui el vi, sigui l'oli, ha de demostrar que aquell territori és terra d'aquell producte. I, és clar, no et posaran que és territori de fer mongeta del ganxet, vagi a Empordà o Tarragonès. Per què? Perquè no és territori de mongeta del ganxet. És territori de molts altres productes boníssims, però no d'aquest. Aquest mateix estudi demostra que la mongeta del ganxet no surt igual en aquestes terres. No. Aquest estudi està molt ben fet, està molt rebuscat tot el el, el el ganxo, el grau de ganxo, de farina, de de fina, de color, està molt ben treballat i és clar, la conclusió, conclusió és que no no pot ser dominació d'origen. És a dir, que potser aniran fent coses perquè hi pugui entrar possiblement, a nosaltres, repeteixo, que creiem, com tots els productors que tota la vida han fet mongetes del ganxet, anar a buscar altres territoris, repeteixo, la Unió Europea segur que això mai els hi aprovaria. Perquè és el clima, és la terra del Vallès el que fa que la mongeta del ganxet sigui pròpia d'aquí, la seva qualitat? Clar, jo no sóc una experta en terres, però tothom sap que la mongeta del ganxet és de, un producte de cicle curt, és una llogum... Eh, Bé, bueno, les llogums, eh, però la mongeta del ganxet específicament, és de cicle curt, del juliol al novembre, i necessita un, una classe de climatologia. No vol ni tramuntanes, per dir d'una manera, o els vents que també hi ha a baix, a, a baix del Tarragona, no? o boires baixes, per exemple, Osona. Mai pot ser terra, de mongeta del ganxet. Però per què? Perquè té una climatologia... Aquí tenim un clima, o aquest microclima, que doncs li va molt bé a la mongeta del ganxet, que ja quan la menges té aquesta finor de mongeta, que potser doncs, si la vas a fer en un altre lloc arribaràs a tenir mongetes, però no tenen... no poden tenir. Ja aquí queda demostrat ni el ganxo ni la finura, doncs, que té la mongeta del ganxet, però repeteixo, terra, si us hi fixa, va fent tot arreu allà on hi ha, ara jo dic, doncs el Baix Montseny, que hi ha el Tordera, el Mugent, el Congost, és a dir, eh, i mar, és a dir, les mongetes del Maresme, doncs eh, també, cada una dintre que són mongetes del ganxet i que poden tenir el ganxo més o menys, cada una, si menges de, del Maresme, menges del Vallès, algú et dirà, no són ben iguales, però són mongetes del ganxet, que són fines, vull dir que cada terra li dona el seu gust, però aquesta és la terra del ganxet, és a dir, els dos vellesos, maresmes, selva, bages, prat de Llobregat, és a dir, tot aquest entorn que té una climatologia molt igualada. Ja per acabar, estan satisfets amb l'evolució de, del producte i de la seva revalorització en els últims anys? Sí, ara estem molt contents, perquè doncs, quan va sortir la dominació d'origen, que nosaltres no estem pas en contra de la dominació d'origen, molt a favor, perquè és donar una etiqueta de més qualitat, un, bueno, una garantia de qualitat, no? No estem en desacord. El que estàvem en desacord és el, el, el agafar una varietat que el productor va agafar per por de fer mongetes. Eh, uh, hi va haver molta por perquè hi havia multes. És a dir, va ser un... el, 12, el 2012 va ser quan es va aprovar. Doncs jo et diria que el 14 i el 15 va ser de molt neguit perquè la gent inclús va canviar el nom del, de les mongetes i no posaven del ganxet, deien de la filaire o deien d'un altre nom, per por de que es multés. En ara, des del maig de l'any passat, doncs, que la Unió Europea, que ja no ho havien dit tots els de les granes de, de Catalunya i de l'Estat, que això no podia ser de cap manera que es multés a ningú. Vull dir que Ara hi ha aquesta alegria de saber que tothom pot posar mongeta del ganxet, la dominació d'origen, que faci el seu camí, però que no vagi a buscar d'altre, i llavors el preu doncs, també s'ha retornat a posar en el seu lloc, i nosaltres, doncs, eh, com fem la festa de la mongeta del ganxet, ja hi ha una llotja que marca preu, el preu que s'ha marcat per aquest any s'està doncs, seguint i molt bé, i vull dir que ara els productors estan contents. El temps l'any passat no ens va acompanyar massa, hi va haver un 30% menys de, de, collita, doncs, però era el temps. Rosa Pruna, presidenta de Saja, moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies a vosaltres.